Però també Martorell ha de ser una ciutat republicana, on es facin les polítiques d'esquerres, mirant com està passant la gent. Jo, mira, abans he dit que sóc una persona que treballa a l'hospital, en la neteja, una persona humil, però és que ha arribat l'hora de que no ens facin la política sempre els mateixos, des de la comoditat, des de la élite. Nosaltres, els treballadors, els més de baix, hem de fer la política i ens hem d'implicar per millorar les condicions de vida de la gent. Doncs torno una altra vegada a dir el mateix que he dit abans. I have a dream today. Tinc un somni avui. El meu somni és millorar les condicions de les persones, lluitar perquè sigui el dret i els lliures de les persones nostres, al poble, doncs que ho treballarem, que siguem iguals, d'1 a 1. No ens importa, Esquerra Republicana no ens importa les persones d'on han nascut, d'on han vingut, a la llengua que parlen, a la religió que processin. Nosaltres només veiem persones. Aquí vull dir que avui mateix tenim una parada d'un partit feixista. Nosaltres som antifeixistes, antiracistes i lluitarem perquè els feixistes estiguin fora del nostre poble. Companys i companyes, visca Martorell, visca Catalunya, visca la gent, endavant sempre!